És l'obra guanyadora al Premi Lluís Solà i Sala als Premis Literaris de Calldetenes. Equacions de dues incògnites són 4 històries breus protagonitzades per 2 protagonistes en diferents indrets on res és el que sembla. Podeu trobar el llibre a l'Ajuntament de Calldetenes, a la Tralla de Vic, a Can Siller de Prats de Lluçanès i a diverses llibreries de Mallorca. El teatre es pot veure, però també es pot llegir. Per tant, si agafeu l'obra, la podeu llegir i si us entusiasma i busqueu 2 bons actors i un productor i algú que pagui, bé, millor primer llegiu-la i després ja en parlarem.